Hola. Hola. Som un dels reforços de la segona volta. Tomet, però los refuerzos no éramos nosotros. Aquesta segona volta, els reforços són tots. Mallorca! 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 El reforç més important ets tu. A la segona volta, fes-te soci a meitat de preu. A través de la web del club o a l'oficina d'atenció de l'abonat de l'Iberostar Estadi. Reial Club Deportiu Mallorca.